Benvinguts a Riba-roja té veu, el programa informatiu en què la veu de tot el poble ens importa. Cada dijous a les 10 tractarem les notícies més destacades de la setmana. Aquesta parlarem de les festes del Crist i les activitats que ofereixen, com també dels grans esdeveniments del cap de setmana, marcat pel Ran Càncer i la trobada dels nostres bars, entre altres. Com sempre, també informarem sobre l'actualitat esportiva i la previsió de l'oratge per a la setmana que tenim per davant. Així que posa't còmode, ja comença Riba-roja té veu. Continuen les festes del Crist. Comença un nou curs escolar. Es celebra la carrera més solidària amb el Ran Càncer. Els nostres majors es posen pintures i fotografies al molí. Entrevistem a l'Associació de Bunyoleres. Les boixeteres organitzen la sexta trobada al Maldonado. Els esmorzars omplin la severa amb la trobada dels nostres bars. Reba acomiada l'estiu amb actes festius. Trens i vapor van ser els protagonistes de la jornada de modelisme tripulat. Entrevistem a l'Associació Cultural del Corral i del Carrer. Tornen naturalment a Riba-roja, Qüestiona't i Check Animals, junt amb els esports, l'oratge i l'agenda de la pròxima setmana. El primer ple del nou cicle es va celebrar el dilluns, quan es tractaren temes importants que han estat en l'agenda durant l'últim mes. El ple va començar amb el nomenament de les vicepresidències dels Consells Sectorials per a la nova legislatura i l'aprovació del Compte General per a 2022. Dins de la part resolutiva es va tractar l'ús de pictogrames en edificis públics, aprovat amb el favor del PSOE i l'abstenció del PP, Esquerra Unida Podem, Compromís i Vox. Abstencions, que ha aprovat, però vaig a favor del grup socialista i els altres grups en contra. A continuació, es va aprovar també la condemna al president de la Real Federació Espanyola de Futbol, amb l'abstenció del grup polític Vox. El següent punt va ser en relació amb la moció presentada pel grup socialista per la defensa del valencià, que comptà amb els vots a favor d'Esquerra Unida Podem i Compromís, mentre que PP i Vox es van abstindre. El ple va continuar amb la part d'informació, impuls i control dels òrgans de govern. Seguidament, es van traslladar les preguntes dels grups polítics i dels veïns que hi van estar presents. Si estàs interessat en tornar a veure el ple, el pots trobar complet en la pàgina de YouTube de l'Ajuntament. Les festes del Crist han marcat una setmana plena d'activitats culturals i lúdiques per als veïns i veïnes del poble. Les festes del Crist van arribar al seu equador aquesta setmana passada. A partir del divendres, a Riba-roja li va esperar una frenètica agenda plena de concerts, activitats i alegria. El divendres va començar amb un tardeo en l'antiga plaça de l'estació, amb música dels Manolos platejats per animar l'ambient. A més, els assistents van comptar amb un quintí tapa a càrrec de l'Associació de Santa Cecília i en col·laboració amb l'Ajuntament. Nosaltres preparem quinto i tapa, estem fent chorizo, panceta, morro i res, un poc animar a la gent a que participi també i així poder arreplegar diners per als músics de la banda. A la nit, la música del grup L'Habitació Roja va envair la plaça de l'Ajuntament amb un concert del qual el públic va gaudir enormement. El dissabte estava preparada una de les actuacions més esperades. Bachoqueta Rock, el grup de música més conegut del poble, va animar la nit amb rock rural i grans dosis d'humor. Crec que em va agradar molt el concert. Venim tots els anys a veure Bachoqueta Rock, perquè són lo més cañero que n'hi ha en el món sencer. Tocar en casa sempre és un plaer, sobretot per retrobar-te amb els amics, els familiars, que tots tenen la curiositat de tornar a veure't i sempre s'assombrem perquè sempre que venim a tocar així ve tot el poble a veure-mos, vol veure el que hem experimentat. De fet, sempre busquem coses noves per a poder mostrar alguna cosa diferent i ens obliguem i ens ocorrem molt per a que hi hagi coses distintes. Però sempre és un privilegi i un plaer tornar al poble, a Riba-roja, però més que res per la complicitat que tenen també, de tants anys ja, som ja de la família. Com a cloenda del concert, es va fer una corda nocturna a l'antiga plaça de l'estació, a càrrec de l'Associació El Coet. El diumenge es va procedir al trasllat de la imatge del Santíssim Crist dels Afligits. El dilluns, ells i les alumnes del Conservatori Municipal van preparar un espectacle en què van mostrar el gran talent que hi ha al poble.
La primera part va estar a càrrec dels alumnes de dansa i la segona de les de música. Vamos a representar piezas de danza clásica, estilizada, escuela bolera, danza contemporánea, flamenco. Y nada, es para mostrar un poco a la gente todo lo que se hace en el conservatorio. Como siempre es una oportunidad que queremos aprovechar para que nuestro alumnado se suba a un escenario. Además este marco precioso por la noche, nos está haciendo buen clima y el escenario magnífico. Y nada, esperemos que la gente disfrute y nosotros seguro que disfrutamos sobre el escenario. Anem a fer dues obres de dos estils completament diferents. Farem 6 corals del compositor Johann Sebastian Bach i després farem una sinfonia escrita original per a aquest grup d'un compositor americà que es diu Victor Eval, que consta de 3 moviments. Per al dimarts estava prevista l'actuació de Golden Apple Quartet a la plaça de l'Ajuntament, però la pluja va obligar a fer un canvi en la ubicació. Debido a la inclemencia del tiempo, pues hemos decidido trasladarlo aquí al auditorio porque veíamos que estaba el tiempo muy mal y que estaba lloviendo y que iban a montar los equipos y no se podía hacer, y lo hemos trasladado aquí al auditorio y vamos ahora a deleitarnos con la música de este grupo. Siga com siga, el públic va gaudir d'un espectacle de música i humor molt entretingut del que fins i tot alguns volien repetir l'experiència. Los había visto una vez precisamente aquí en el auditorio, por eso repetimos. Me encantó el juego de voces y la comicidad que tienen, me lo pasé estupendo. Sobre todo recuerdo un sketch que hacían ellos con marionetas de los Beatles, que estuvo estupendo, y por eso repetimos, porque nos gustó mucho y venimos hoy a verlos. Ara queda per davant el millor de la festa, els 2 dies restants i plens d'activitats per a tots els públics per poder celebrar conjuntament les festes del Crist, patró del municipi. Ja ha començat el curs 2023-2024 i ens hem apropat als col·legis per immortalitzar la il·lusió del primer dia. L'estiu ha arribat al seu final i amb ell les vacances d'estiu. I com sempre a aquestes altures del calendari toca posar-se la motxilla i tornar a... El col·legi. Per donar inici al curs 2023 i 24. Estem celebrant l'inici, l'arrencada del curs 23-24. Estem molt emocionats i emocionades, com podeu veure, així darrere. Estem en el col·le Eres Altes i és el primer dia per a molts xiquets i xiquetes de Riba-roja. El mateix està passant en tots els col·les del poble, també als instituts, i és un dia molt especial. Segur que més d'un i d'una no ha dormit aquesta nit, incloses les mestres i les professores i professors. Venim amb moltes ganes, que venim amb molta il·lusió per a tornar-nos a veure amb els xiquets i a les xiquetes i amb les famílies. Esteu bé? Teniu moltes ganes de començar el col·le? De tot escolteu per ahí, De tot escolteu per ahí. Pues els amics. Estar amb els amics. Jugar amb els amics. Sí. En el nostre poble hi ha 8 centres educatius, l'Asunción de Nuestra Senyora, les Escoletes, el Col·legi Cervantes, el Mas d'Escoto, l'Eres Altes, el Camp de Túria i el IES El Quint i el Pla de Nadal, en els quals podem trobar més de 3.500 alumnes. Tots han començat les classes alhora. Cadascun d'aquests centres amb els seus propis projectes, com l'iniciativa del Col·legi Eres Altes d'utilitzar els somnis com a fil conductor dels projectes de l'any. Què posa? A veure, n'hi ha somnis? Infraestructura. N'hi ha somnis sobre les nostres infraestructures. A veure, anem que se'ns... Clar, realment no és que siga una iniciativa nova, perquè nosaltres l'any passat ens vam constituir com a comunitat d'aprenentatge, ho va decidir tota la nostra comunitat educativa. Aleshores, enguany ens toca somiar, ens toca aquesta fase en la qual nosaltres pensarem com volem que siga la nostra escola per anar transformar-la poquet a poquet. No sols la nostra escola, sinó tot el nostre entorn per aconseguir un barri i un món millor, que és la nostra aspiració. Tenim una utopia molt gran que aconseguir, però creiem que són possibles a través de l'educació. Així hem rebut als xiquets i xiquetes dient-los que han de complir els seus somnis.
que l'educació no deixa de ser una utopia, però molt bonica i molt il·lusionant. Una aventura que cada dia han d'encetar com si debutaren, cada dia com si fora el primer, en ganes d'aprendre, de saber, de conèixer, de fer camí. I en este camí aprendre per a ser millors persones i construir un món millor, perquè sobretot som una gran comunitat educativa en Riba-roja de Túria. Estem preparats per a tornar al col·le. El Rancàncer, la carrera més solidària, va recórrer els carrers de Riba-roja el diumenge per una causa benèfica. El càncer, una de les malalties més mortals de la societat actual, desperta la compassió del poble de Riba-roja, que des de fa anys demostra ser molt solidari amb la causa. Una nova prova d'això va ser el Rancàncer, que en la seva segona edició va comptar amb una gran participació de 800 corredors. Primer teníem una previsió d'uns 300-400, però jo crec que passem a 600 i pico. Parla tu. Jo crec que també. Farem els 700 i... Bueno, després en el xeque ho veureu. I camisetes, quan ens les enviaren, jo no sé les que n'hi havia, que diguen, això com pot ser, que això... Mare meva, i escolta, ens estan faltant talles... Bueno, increïble. Com sempre, Riba-roja... És que Riba-roja... És molt solidària. I és molt solidària. Molt. La gent se volca en tots els events que fan. En total, es recaudaren 4.000 euros amb els dorsals, que es destinaran íntegres a la recerca sobre el càncer. Els participants, de diferents edats i graus de preparació física, van recórrer els carrers del poble no amb competitivitat, sinó per contribuir a una causa justa y necesaria. Es la primera vez porque hace poquito que he venido aquí a vivir y estoy muy contenta de participar en la carrera del cáncer, porque hay que aportar mucho, que hace falta ayudar para que averigüen sobre la enfermedad del cáncer. Es muy importante porque mi yayo murió del cáncer. Mi yayo murió del cáncer. A veure, per una bona causa i sempre n'hi ha que ajudar en totes aquestes coses, tant a córrer, caminar, com ajudar a la preparació és molt important, sobretot per la causa a la que va destinar tot el que se traga, sí. La organització i gestió de la carrera van col·laborar altres associacions del municipi, compromeses amb la recerca del càncer. Nosotros pues hemos intentado colaborar con ellos, hemos puesto un guardarropía para todo el corredor que necesitara dejar sus cosas y también hemos aportado con la compra de 60 dorsales para 60 socios del club. El día de hoy estamos cooperando, que somos un grupo de 8. 2 de nuestras chicas están por ahí por el pabellón cuidando calles y nosotros vamos a repartir el agua aquí. ¿Vale? Nos ponemos donde nos dejan, donde nos dicen y bueno, hasta que se termine el evento. 4, 3, 2, 1, ¡nos vamos de marcha! Després de les 2 voltes al recorregut, els esperava un refrescant berenar i la satisfacció d'haver ajudat amb els seus passos en la investigació. Majors, menuts, amb amics, família o animals, els veïns i veïnes de Riba-roja van demostrar un any més que som un poble solidari, compromès i unit per les qüestions que més importen. El passat 6 de setembre, Riba-roja va inaugurar una exposició molt especial on les parets de l'antic molí es van omplir de dibuixos i fotografies realitzades pels nostres majors. Dentro del programa municipal de personas mayores, hoy inauguramos la exposición de los talleres de dibujo y pintura y del taller de fotografía. Todo el trabajo que han ido realizando durante el año con el profesor, pues hoy lo exponen, hoy nos cuentan cómo lo han hecho y la verdad es que es un acto emotivo, interesante, donde se ven los progresos, donde se ven realmente cosas interesantes y gente que apunta y posibilidades en el mundo de la fotografia i del dibujo i de la pintura. Els usuaris d'aquests cursos creatius, ara convertits en artistes expositors, mostren amb molt d'orgull les seues obres a familiars, amics, veïns i veïnes. I este curs és el primer curs que me vaig apuntar a dibuix, en el professor en Javier Cordero. I bueno, la veritat és que això de dir anem a fer una activitat i cada volta me va enganxant més i cada volta tinc més il·lusió de dibuixar i bueno, tal vegada algun dia de pintar també. Som 10 o 12 alumnes en la classe i anem els dimecres de matí de 9:30 a 11:30 i bueno, i és dibuixar des del principi. N'hi ha qui ja té un nivell, n'hi ha qui té obres fetes molt ben fetes i altres estem començant ara i bueno, pues disfrutant de dibuixar i
i d'expressar el que dus dins, simplement. Ha sigut tots els dimecres a fer un curset i anar aprenent a poc a poc. Trucos en les càmeres fotògrafes, en els dels mòbils. Vamos, que si vols no t'està espavorir-te. S'agarrar-se una afició per tindre temps, una persona que ja, com soc jo, que són xubilats, doncs ja necessitem agarrar-se coses per no estar en casa tancats. Si la gent que puga vindre te veu, doncs sí, t'agrada, que te miren les coses. La exposición la inauguramos hoy y estará hasta el día 17 de septiembre. Animamos a todos los vecinos y vecinas de Ribarroja para que vengan a disfrutar del trabajo de nuestros mayores, de estas personas que han ido haciendo esta labor tan interesante y que ahora nos la muestran orgullosos. Aquests cursos de pintura i dibuix, així com el de fotografia, formen part de les activitats per a persones majors organitzades per l'Ajuntament, en les que s'inclouen activitats esportives com la gimnàsia, zumba, ball i fi flamenco, o altres tan importants com el taller de memòria o les classes d'aplicacions mòbils. Tot per a que les nostres persones majors es troben sanes, actualitzades i disfruten del seu temps lliure després de jubilar-se. Avui estem amb Àngeles i Amèlia, la presidenta de l'Associació de Bunyoleres de Ribarroja. Bona nit. Bona nit. Conteu-nos com va sorgir la idea de crear aquesta associació. Pues nosaltres ens ho digueren en l'Ajuntament que sabíem de fer una associació i estem pues, això, uns 8 anys ja en l'associació. Però abans ja hi havia un grup de bunyoleres a Ribarroja, no? Sí. El grup de bunyoleres el tenia Conxín Jimeno, que viu en el carrer Major. Ella almenys 25 o més anys, n'hi havia ja moltes. Jo m'agregui ja, ella ja estava diversos anys perquè ja n'hi havia alguna que no podia anar, altra havia faltat. Llavors m'agreguia d'ella. I quan l'alcalde ens cridà perquè havien de fer l'associació, Amèlia ja venia, perquè clar, al faltar-li algunes entraren unes noves. I llavors Amèlia ja venia i és quan anarem totes a l'Ajuntament. I quin és l'objectiu? Què és el que es fa? Feu alguns actes, entenc que en falles, repartiu bunyols, però també en altres moments de l'any, no? Sí, sí. Per exemple, ara ve el 9 d'octubre, després crec que no ho sé, perquè fins que no mos quidren, Ribatxove, Fira del Comerç, ara més mos busquen en els centres de dia, el cesa de llums, pels jubilats, en els centres de dia, i el dia de la no sé què gitana, que anem al Maldonado. Sí, ne fem molts puestos. On ens diuen que anem, allí que anem. Molt bé. I què és el que es fa habitualment en un dia en el que us han cridat per anar? Conteu-nos pas per pas. Quan pleguem és dur tots els trastos que tenim en un almacén, dur totes les utensílies i parar les taules i dir així ficarem la pa a pastar i aquell cantó que estiga més lluny per fregir, per fer-los i davant per donar-los. Cada una diguem poc més o menys el que hem de fer i així no se repartim la feina. Se repartim la feina. Anem ficant-los en sobres de paper, fiquem sucre, el xocolate, en goig, la cullereta, bueno, se divertim un muntó, se divertim. I quina és l'acollida que tenen aquests events? Va molta gent? Moltíssima. Jo crec que va tot el poble, sí és gratis, perquè 2 anys que feren €1 no venia ningú. Per associacions. €1. Per xiquets en problemes i Aridif i tot això, i pel càncer. No venia quasi ningú. O sigui que ara els bunyols són gratis? Estan subvencionats? Sí, ho paga tot l'Ajuntament. Nosaltres comprem, fem la factura i ells ja paguen. Ara vos vull demanar que me conteu un secret i és a veure si podeu desvelar aquesta recepta que fa que estiguen tan bons. La recepta és un plat de carabassa, 2 de farina, conforme els plats que fiques, el rent i au ja. I pegar-li bona palissa. I és el secret? El secret. Sí. Pegar-li molt en les mans i quan fas la catarata que li dic jo, que sóc una de les que paste,
I Camèlia, l'altra que l'ha de fer, com el teniu? Està un poquet encara moll? Fiqueu-li un poc de farina. No, no li fiqueu més farina, que ja està bo. L'esperes a que puxe i a fer-los. I ara que la gent ja tindrà gana de provar-los, quan poden fer-ho? Quin és el pròxim event al que aneu a anar? Jo crec que serà el 9 d'octubre, encara no s'han dit res, però crec que serà el 9 d'octubre. Sabeu el lloc? Sabeu l'hora? No. Sí, normalment sempre anem allí a Cacontelles perquè és que juguen a la pilota en el carrer de les Bodeguetes. I el pròxim event crec que serà això. Molt bé. I per últim, si algú volguera entrar en l'associació, com poden fer-ho? Amb qui tenen que contactar o hi ha algun requisit? Pues últimament n'entraran dos i me digueren a mi, jo feu una reunió, els ho pregunté a totes i ens digueren que, claro, que sí, perquè necessitem ajuda. Una ajuda sempre és bona. Claro, som més jóvens. Som més jóvens. I això. I molt bé. S'eduguem, en quant està la gent, però s'eduguem prou. Sí, sí. En el moment que diguem, tal vespre fes un cafenet, acudim totes. Ja mos ha passat tot. Ja mos ha passat tot. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per vindre i ens veiem el 9 d'octubre. A vosaltres. Gràcies a vosaltres. L'Associació de Boixeteres va celebrar al Parc Maldonado la seva trobada anual amb la resta de boixeteres de la comarca Camp de Túria. L'encaix de boixet, o encaje de bolillo en castellà, és una tècnica artesanal amb centenars d'anys d'història que produeix aquests laboriosos i bonics teixits. En Riba-roja tenim una associació de boixeteres i aquest cap de setmana passat van organitzar la 6ª concentració de boixeteres al Parc Maldonado. Hoy tenemos un encuentro de bolillos, han venido 73 mujeres de fuera, de alrededor de Valencia, de Puzol, de Mislata, de Quart de Poblet, de la Liana. Ha venido a colaborar, a ver cómo, a cada uno enseñar sus trabajos. Ya hemos venido varios años y bueno, acudimos a casi todas los encuentros que hay en distintas poblaciones de la Comunidad Valenciana y bueno, nos lo pasamos muy bien y la verdad es que es un éxito, casi todas son un éxito, nos juntamos muchas y lo disfrutamos de lo más, está muy bien. El bolillo és una tècnica molt elaborada i única que permet realitzar una gran quantitat de formes i elements teixits. Mira, aquí en la exposición hay pañuelos, cajas, bolsos, corbatas, hay un tanga que no lo han traído, peucos, baberos, lo que quieras, puntillas, para enaguas, para camisas, hacen chaquetas, toallas. I alguns teixits molt valencians també, però el valor d'aquesta tècnica no solament resideix en els seus resultats, sinó que la elaboració en si també pot ser beneficiosa i molt entretinguda. Están recomendando mucho, porque relaja. Y en vez de tomarte una pastilla para los nervios, haces bolillos. Y luego te hace trabajar la cabeza, porque piensas y eso va muy bien. Es un gusanillo que tenemos ahí, además mientras estás haciendo bolillos no piensas en nada más y es muy relajante, muy agradable. I també una forma de relacionar-se. Pues es una actividad que además es muy tradicional y recuperar tradiciones nos une mucho porque aprendemos unas de otras. Cuando hay encuentros, nos gusta venir los domingos, el maestro nos pide las plazas, venimos los domingos, pasamos un rato agradable, almorzamos juntas, vemos los trabajos que hacen otras bolilleras y en fin, pues pasar el domingo por la mañana y siempre aprendes algo. Y además también te luce mucho cuando te miran las labores y te dicen, uy, qué bonito, qué trabajo estás haciendo. Pues eso también pues, nos gusta, nos halaga, ya que trabajamos, pues que aprecien el trabajo que hacemos. Així va ser la trobada de boixeteres. Els bars de la comarca van preparar a la Severa una trobada per gaudir del tradicional esmorzar valencià. El diumenge a la Severa, els aficionats a l'esmorzar van estar de sort. La 7ª trobada dels nostres bars va acollir al voltant de 1.300 persones per rendir tribut al típic esmorzar valencià, una senya d'identitat del nostre territori. La Hermosaret es algo muy arraigado aquí en Valencia.
Había costumbre antes, como Antonio puede explicar, en la huerta, ¿verdad, Antonio? Antes la gent, quan anava al camp, se feia la seva torrà, almorzava, anava al bar en el bocadillo, de ahí va néixer el gasto, tenien el cremaet, que va començar en Villarreal, ¿vale? I tot això se va juntar i va crear l'almorzar valencià. El comboi, lo que es diu el comboi. Un almorzar és un bon comboi entre amics o no amics que se junten en diferents taules i al final se fan amics. Aquest sentit d'unió i amistat es va reflectir en l'organització de l'event, amb llargues taules pensades perquè els assistents pogueren conversar i conèixer-se entorn a un bon entrepà. Amb l'entrada, que tenia un cost de 15 euros, es van poder degustar tapes per a compartir, carn a la brasa i, com no, les begudes típiques de l'esmorzar. Tenemos 4 tapas, tenemos desde patatas con ajo aceite, tenemos esgarraé, tenemos también ensaladilla, tenemos pisto... Y el gasto, olives y cacaos, el gasto que no falte. Y la torrà, com és bona valenciana, la torrà. Una torrà en embotit, en cansalaeta, en mulitos de pollo, quereguilletes, pimentonet, així no falta de res. I lo final, lo millor... El cremaet. Claro, ja m'has començat en la casalla. I finalitzem en el cremaet. Correcte. A més, l'esdeveniment va comptar amb música en directe per amenitzar el matí, així com un sorteig de productes típics valencians. Está bueno, está muy bueno. Els assistents van vindre de totes les parts de la comarca i fins i tot de més lluny. Yo vengo de Mislata y bueno, este almuerzo es fantástico, está muy bien organizado y me ha encantado por el ambiente que hay, música, compañeros y está muy bien. Yo vengo de Gandía y aquí todos mis amigos son de aquí de Valencia y nada, vale la pena venir desde Gandía hasta aquí para probar estos almuerzos. El seu punt en comú, el reconeixement d'un bon esmorzar i les ganes de compartir amb altres que comparteixen l'afició. El almorzaret es un bocata de kilómetro con buen ingrediente. Aquí estamos para pasarlo fenomenal. Fenomenal. Hemos venido a ver el bar Velasco porque nos han invitado y hemos venido porque es uno de los mejores bares para almorzar. I és que, per als valencians, es tracta de molt més que un entrepà, sinó que engloba uns valors que no han de perdre's. L'esmorzar és el menjar favorit dels valencians. És un moment que no només és menjar, és compartir, és convoyar-nos, és estar tots junts ràpid però a gust. Jo crec que és més que un simple menjar. Als valencians hi ha dues coses, una passió i un sentiment. Tinguem una passió, que són les nostres falles, i un sentiment que portem dins, que és l'amistat. I l'amistat és el més gran que tinguem. I l'amistat, el valencià, el representa en l'esmorzar. Amb l'estómac ple de bon menjar i el cor de bons moments, aquesta setena trobada va ser tot un èxit que tots recordaran molt de temps. La urbanització La Reba organitza una festa amb motiu de la fi de l'estiu. La Reba organitza una gran quantitat d'activitats per als veïns i veïnes de la urbanització al llarg de l'any. L'última, el passat dissabte, quan va celebrar la fi de l'estiu tots junts amb un concurs de paelles. Pues estamos aquí en la urbanización La Reba y como veis pues están preparando para el concurso de paellas y esto está súper animado y bueno, y pues aquí estamos ayudándoles en lo que podemos y suministrándoles lo que nos han pedido y nada, y a participar con ellos. Como puedes ver, mira la cantidad de gente que hay, o sea, esto va a ser espectacular, como siempre, gracias a la colaboración del ayuntamiento, mesas, sillas, però bueno, sobretot la gent. A d'ella van acudir els regidors de festes i d'urbanitzacions en representació de l'Ajuntament per acompanyar-los i fer-los sentir part del municipi. El Ayuntamiento, como siempre, está intentando colaborar con todas las fiestas de las urbanizaciones, algunas de las cuales empiezan a final de julio. Conectamos a través del autobús, conectamos a través de colaboraciones, conectamos a través del Consejo de Fiestas, a través del Consejo Territorial, de tal forma que las urbanizaciones poco a poco se sientan integradas en lo que es el municipio y poco a poco sean una parte más de Ribarroja, que oficialmente ya lo son, pero queremos que también lo sean sentimentalmente, ¿no? Y este es un esfuerzo que viene realizando este equipo de gobierno desde hace 8 años y que no cejamos en nuestro empeño de que poco a poco la gente, aparte que diga que es de su urbanización, también diga que es de Ribarrocha de Túria. Aquesta és la primera festa organitzada per la nova comissió, un grup de joves amb molta il·lusió i ganes de fer gaudir a la seva comunitat. La gente joven esta que ha cogido ahora lo de festejos lo están haciendo muy bien. Antes la gente mayor que había antes también lo hacía muy bien, pero estos chavales le han dado la vuelta un poco
a todo el tema y hacen para todos los gustos, ¿no? Para la gente mayor, para la gente joven, y la verdad es que está muy bien. A més, al llarg de l'estiu ja han realitzat altres activitats d'oci, especialment relacionades amb la piscina de la urbanització. Ir a la piscina. Por la piscina. Porque además se puede bañar por la noche. Eso es lo mejor. La festa va tindre una gran participació, superior a la dels anys anteriors. Y la gente de la urbanización la verdad es que lo está aceptando bien, les está gustando, porque ha habido, desde la pandemia han habido así unos años de parón que la gente, la verdad es que hay mucha gente nueva en la urbanización y no conocían bien lo que era esto antes de la pandemia. Y ahora la verdad es que cada vez se va corriendo más la voz y le va gustando más a la gente y va viniendo más gente. Festes com aquesta són una oportunitat perquè els residents es coneguen entre si i establisquen vincles que creen una comunitat unida, entre si i amb el poble de Riba-roja. Al Parc Maldonado es va produir la trobada anual de modelisme tripulat, amb participants de tota Espanya. El dissabte al matí, participants de tots els racons d'Espanya van acudir a Riba-roja per a reunir-se en la 31a trobada de modelisme tripulat. Allí van fer desfilar les seues locomotores per les vies del Parc Maldonado. El públic va poder pujar a ells per un preu de 3 euros el viatge i un per als xiquets, i així admirar el paisatge del parc durant el trajecte. Venir a muntar-nos en un tren. És que estem tot el matí veient rodar els trenets i no país que li faci molta gràcia, però anem a intentar a veure si puja i li agrada. Vinimos por primera vez a esta experiencia de los trenes. Mi padre me había dicho que era muy chulo, lo conocía hace un montón de años, pero el año pasado descubrimos esto de que vinieran de otros sitios, que había muchísimos trenes de otros lugares y el encuentro de trenes fue algo fantástico. Vino mi hija por primera vez, disfrutó tanto que ahora ya estamos pendientes de la agenda para volver y cada año pues, vivir esta experiencia única de poderte montar un tren enanito maravilloso con un recorrido estupendo y bueno, a disfrutar el día a tope. Y además, como hace bueno, hay que aprovecharlo. Riba-roja compta amb un dels millors parcs per a aquesta modalitat, raó per la qual és triat cada any com a seu. Tenemos uno de los parques que está considerado uno de los mejores de España, puede que el segundo, y uno de los mejores de Europa. Estos parques que se hacen con este tamaño de vía, que son 5 pulgadas, que esta afición se produce en países de Europa, pues a partir de ese momento la gente se va cogiendo la afición de jugar a los trenes y repito, jugar a los trenes, no que venga la gente a subir y no es menospreciar a la gente, sino que el objetivo nuestro es jugar a los trenes, desde diseñarlos hasta crearlos. Poco a poco se va haciendo, el parque este tiene un entorno prácticamente privilegiado. Otros parques estás viendo, por más grande o más pequeño, todo el recorrido de vía, mientras que aquí se te pierden las locomotoras conforme van rodando. Luego, el entorno que al final se ha conseguido, lagos, los medios bosquecillos, las curvas, etcétera, etcétera, pues bueno, hace que sea algo muy llamativo para la gente que viene de fuera, venir y estar aquí pasando el día con nosotros y hacerse la cantidad de kilómetros que se hacen. Per aquest motiu, gent de fins i tot l'altre costat del país ha recorregut el trajecte per participar en la trobada. Con esta es la 5ª vez que vengo ya y claro, cada vez he venido con una máquina distinta porque he fabricado 7. Para mí, de los que yo conozco, no es que conozca muchos, pero de lo que yo conozco es el más guapo de España. La trobada es va tancar amb un rècord de participació de 210 persones que es van apuntar al menjar, sent la xifra d'altres anys del voltant de 70 persones. Y este año ha venido bastante más gente de la que me esperaba. A la mitad no les conozco, pero para el final del día seguro que ya conozco a todos. Tot un èxit que demostra l'interès pel modelisme tripulat i la qualitat del parc i el seu centre ferroviari vaporista. Avui estem amb Teresa i Lola, membres de l'associació Dones del Corral i del Carrer. Bona nit, conteu-nos. Hola, bona nit. Pues res, estem així de l'Associació Cultural del Corral i del Carrer, que el que pretén pues, és difondre un poquet el folklore valencià, no?
utilitzant les danses, la música i els balls d'ací, del nostre patrimoni cultural. Conteu-nos quan va sorgir aquesta associació i de qui va ser la idea? Pues la idea va ser de Teresa. Érem 4 o 5 amigues que van fundar la fundació, però la idea i la formació va ser tota d'ella, i gràcies a ella estem així, així és. Tant en la idea inicial com després tot el que ens ha ensenyat. I Teresa, què és el que feu en l'associació? Es reuniu periòdicament? En què consistís? A veure, l'associació del Corral i del Carrer, el més fundamental que es pot veure és que som un grup de danses, de folklore valencià. El que fem és aprendre el que són diversos balls del folklore valencià, que és molt ric i molt extens, i acabant ensenyar-ho, transmitir-ho i mostrar-ho en els diferents balls que fem en actuacions en Riba-roja perquè la gent del poble ho veja. Així, el primer que nosaltres teníem més interès, o almenys jo el que tenia més interès, era aprendre el que és la dansa, que és el ball més emblemàtic de la comunitat valenciana, de lo que era l'antic regne de València, no d'ara. Ja això se ballava de nord a sud, de l'antic regne de València. I era una cosa que és dansa plana, que la gent d'uns altres ho anaven ensenyant i quan hi havia alguna festa o s'anava a demanar a algun sant o una divinitat perquè ploguera o donar gràcies per la collita, qualsevol cosa, doncs entonces se feia una dansa. Normalment en honor a un sant, una divinitat. I això és el que nosaltres en principi, el que jo volia en principi aprendre i transmitir. Jo anava a aprendre a la Societat Coral Micalet, el grup Alimara, però bueno, no podia ballar amb ningú. Entonces jo i les meves amigues quedàvem en la placeta que n'hi havia en el molí, anem a casa i allí els ensenyava el que ells m'ensenyaven. Jo aprenia i ho ensenyava. I arriba un moment, anàvem a ballar danses per ahí, i arriba un moment que es van plantejar fer l'associació perquè de la cofradia de la Mare de Déus Desemparats que hi havia en aquell moment i fundamentalment per Tere Teresí, que és cosina meua i va veure el que fèiem en València i dic, ostres, doncs així en Riba-roja se podria fer. I va parlar amb la presidenta que hi havia entonces de la dansa de Desemparats, de la cofradia de la Mare de Déu Desemparats, i dic, dansa ja, és com ja tenim un grup que fica dansa de Desemparats, perquè això és el principi nostre. I entonces la cofradia estava a Vera, de presidenta, i entonces van dir, i va ser entonces la primera dansa que van fer, però encara no s'han constituït en associació ni res. Van tindre tant d'èxit en la Camilla Peregrina i començarem a fer-se el primer tratge per la Peregrina en el 2017. Això sí que la primera vegada. I el que importava era aprendre que la gent ho veguera. I en el campus, hem anat aprenent altres balls, i ha anat la gent, assagem, i en el campus ho fem veure. I normalment això, el 9 d'octubre o la dansa és fundamental. Però abans del 9 d'octubre teniu un event aquest diumenge. Podeu avançar un poc en què va consistir? Pues este diumenge en el Teatre Cervantes el que se va fer és una conferència sobre indumentària folclòrica valenciana a càrrec de Salvador Mercado, que és un investigador i divulgador que és president del grup Alimara també. No, és el director. És el director, perdó, del grup Alimara. Entonces ell serà el que entén i el que ens ensenyarà el diumenge a les 7 en el Teatre Cervantes. Mira, el que nosaltres teníem un interès en un principi era aprendre a ballar. Això era el fundamental. I diem, ja vindrà de la indumentària, de moment ha d'aprendre a ballar, perquè el que nosaltres volem que se faci de forma digna i correcta. I en aquell dia, ara ja és qüestió, ja sabem ballar un munt de coses i ara és qüestió que la indumentària fem la que toca. La gent diu, és que anem vestides a l'antiga. No, nosaltres no anem vestides a l'antiga, perquè nosaltres el que cosim no ho cosim en teles d'abans, ni cosim a mà. Vestir de lo que així en Riba-roja, per exemple, es diu de huertana, o que no és de fallera, no és a l'antiga. A l'antiga comporta moltes més coses, tant com els teixits, la forma de cosir i això. I en acabant hi ha una sèrie de vestimentes, de sinaues i coses d'aixes, així com els falleres se fiquen els ahuecadors,
això no existia en el segle XVIII ni en el segle XIX, se ficaven moltes sinaues per anar ben toves. Entonces, com això, nosaltres ho desconeixíem i encara desconeguem un muntó, inclús el llenguatge, quan es començaven a dir-nos però aneu a fer-se guardapeus de seda? Guardapeus de seda, doncs saben crear algunes polaines pels peus, o la cotilla, ens deien la cotilla, i ens deien la còfia, i no sabíem molt bé el que era. I tampoc, el tratge de tela d'indiana, no sé què, tot això no ho sabíem i encara no sabem moltes coses. Per això, Salvador Mercado, que en l'any 75 va formar el grup Alimara, ell i uns quants més que venien de l'aula de cultura de la Universitat Popular, que són el que va inventar la dansa esta tan important de la Mare dels Desemparats en València, que tot el món se pelea per eixir. Això ho va fer ell, ho va inventar ell, ho va crear, l'estructura, i és un investigador, un amant del folklore, ha escrit diversos llibres, molts artículs. Nosaltres em portava que ho veguéreu, per exemple, aquest llibre de la dona del segle XVIII, com vestia, està també el llibre de l'home, està fent un altre llibre, i llavors el diumenge el que va fer és fer la conferència amb unes explicacions en PowerPoint, però no sols de lo que és la roba, sinó també les joies i el monyo. I n'hi haurà una demostració de gent del grup Alimara que eixirà i mostrarà aquests tratges. Serà molt interessant, molt interessant. I la conferència està oberta a tot el món? A quin públic es dirigeix? La conferència, per supost, està oberta a tot el món que vulgui vindre. Estan tots convidats. I, a més, serà superinteressant i aprendrem moltes coses, com està explicant Teresa, que ens fan falta per fer les coses dignament. No se trata de ballar, no sols és qüestió del ball, com estava comentant, de vegades se vestim d'una manera, pensa. Nosaltres, els viatges, ho comentem, que al principi tot ens pareixia preciós i bonico, i ara se donem compte de que no toca, de que moltes peces que se poden posar i tal no és el que toca, i volem fer-ho millor, i ahí estem, per això se fan aquestes coses, per aprendre. Molt bé. I a l'acabar hi haurà una sorpresa, que a tot el món li va agradar, vos agraden les danses com no, si aneu vos va agradar. Molt bé, doncs ara si voleu podeu dirigir-se a la càmera i convidar a la gent no sols també a la conferència, sinó també si volen participar en l'associació, com poden entrar a formar part o què és el que es necessita. Per supost que tot el món està convidat, tant a la conferència d'este diumenge, que ja diguem que no se la podeu perdre perquè va estar superinteressant i està molt ben preparada per part de Salvador i de les persones que ja ha buscat. I després l'associació també està oberta a tot el que vulgui vindre. Nosaltres assagem normalment una vegada a la setmana i el que és normal és que la gent pot començar a provar i després, si li va agradant i vol continuar, se pot fer sòcia i continuar amb nosaltres. El mateix, ratifique tot el que ha dit la nostra presidenta, que us animé a la gent que vinga a la conferència, que li va agradar moltíssim. És de molta qualitat la persona que ve a impartir-la, que això no se dona en tots els llocs. I per altra banda, qui vulgui incorporar-se a dependre del que són els balls de la nostra tradició valenciana, en Facebook pot ficar-se en contacte amb nosaltres i són gratuïtes les classes. Si veiem que la gent no ve, ho ficarem pagant, potser així no venen. Però és una broma. La gent pot fer exercici, pot distraure's, exercitar el cap, per totes les edats, no és únicament la gent jove, els xiquets ja ben majors. I que s'ho passaran bé i faran exercici i damunt adquiriran cultura nostra, de lo nostre, no d'altres llocs, de lo nostre. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per vindre i ens veiem el diumenge. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Us esperem. Us esperem. Bona nit. És moment de Naturalment a Riba-roja i aquesta setmana veurem la segona part del programa d'Aus. Ja vos vaig dir la setmana passada que és un dels meus capítols preferits. Què opinen vostès? Serà igual el d'aquesta setmana?
En l'anterior espai de Naturalment a Riba-roja, coneixerem la enorme quantitat d'espècies d'aus que hi podem trobar als nostres voltants. Si haces un estudio durante un año, pues a lo mejor alcanzas a ver unas 100 especies. Des de la més petita, el cargolet, a la més gran, l'àguila reial, passant per aus tan boniques i interessants com el duc euroasiàtic, la cagarnera, el martín pescador, o blavet en valencià, o l'agró gris. Una gran varietat d'aus que ens sobrevolen durant l'any i que a vegades passen desapercebudes. També parlarem de que en els últims anys s'avisten noves espècies e inclús podem dir que se'n veuen més a dia d'avui que en els darrers anys. Yo estoy encantado porque cada vez están entrando animales nuevos. Por ejemplo, las cotorras son una importación, o por ejemplo el pico coral, pajarito pico coral, ha aparecido porque se han escapado de las jaulas o que los han soltado. Y se han adaptado muy bien. Hay animales que yo no los había visto hasta últimamente. Por ejemplo, el calamón. El calamón no había aquí en Alturia. És això una bona notícia? Per desgràcia, no. En els últims anys s'han vist més espècies, e inclús animals nous, però les poblacions són més xicotetes que mai, e inclús algunes, que abans estaven, han desaparegut. Los abejarucos, que antes se agrupaban en colonias de 20, 30 nidos en una pared, en una zona cortada, hacen los agujeros de 1,5 metros dentro, túneles dentro de la pared, pues cada vez hay menos. ¿Por qué? Porque como ellos comen insectos y si llevan insecticida, al final los huevos no son fèrtils. N'hi ha menys població. Igual n'hi ha més varietat, però n'hi ha menys quantitat, perquè abans sí que és de veres que teníem pocs puestos on criar i on alimentar-se, però no tenien insecticides, herbicides, pesticides, que avui en dia ho tenen. No n'hi ha aquestes transformacions, com per exemple tenim en porcinos o tenim en la serretilla, que han fet una transformació bestial, que això tenia que estar prohibit. Fer aquestes transformacions tan grans perquè no deixen res, l'únic que deixen són taronxers. Ni n'hi ha sangrantanes, ni n'hi ha pardals, no n'hi ha res, s'ho carreguen tot. Entonces n'hi ha menys quantitat de animalets. Los cultivos son los que mandan sobre ciertos animales de la fauna de Ribarroja o del parque. Si no se cultiva grano, no hay codornices. La codorniz necesita alfalfe, trigo, cebada, ahí es donde vive ella, porque comen los insectos y se esconde dentro de esos prados, diríamos, de gramíneas o de lo que sea, ¿no? Y por ese motivo es por lo que han ido desapareciendo. Se está haciendo un monocultivo, naranjos, persimón, y claro, desaparecen ciertos animales. Però els insecticides no són l'únic perill al que s'enfronten les nostres aus. El ser humà és l'únic que ha tingut la capacitat d'alterar l'equilibri ecològic. Antes las abubillas no invernaban en Valencia. Las abubillas regresaban a África. Hace ya 40 años que algunas parejas de abubillas se mantienen en Valencia. ¿Por qué? Porque ya el invierno no es tan crudo, la temperatura ha subido y entonces se encuentran insectos bajo tierra. En invierno no los encontraban, pero ahora en este invierno sí. Las avefrías, por ejemplo, las avefrías es un animal que aquí solo venía cuando los hielos y la nieve cubrían a Europa. Y entonces entraban a España, a la península y aquí a Valencia, ¿sabes? Y hace tiempo que no veo. I sí, nosaltres també influïm. Sense anar més lluny, durant la gravació d'aquest mateix espai hi vàrem trobar en el nostre riu trampes fetes per persones i que buscaven acabar amb petits ocells que es troben en el nostre parc natural. Des d'ací, denunciem aquestes pràctiques. Y un poco la falta de cultura que aún queda a ese nivel en la población, que llevamos muchos años intentando mejorarla, pero cuesta. Però se nota que ha canviat. Cada vegada estem més conscienciats i encara que ens falta molt per aconseguir recuperar la nostra bifauna, entitats com la Unió Europea i els nostres ajuntaments estan portant a terme accions com les ODS per a protegir la nostra natura. Però nosaltres també podem fer petites accions per a cuidar les nostres aus.
En el cas de trobar-vos en terra en un entorn natural, deixeu-les. Les mares les trobaran. Si és en l'entorn urbà, deixeu-les en alt. I si estan ferides, contacteu amb el Centre de Recuperació d'Aus. Ells les curaran i prompte les reintroduiran en el seu entorn natural. I sobretot, hem de conèixer. No se puede amar lo que no se conoce. Entonces, debemos de mostrar a la gente toda esta fauna para que la ame. Pero hay que enseñársela. Si no se la enseñamos, no se sabe que existe y cometes barbaridades a veces sin querer, dañando a estos animales. Veure aquestes bandades dels torneigs que fan aquestes piruetes en l'aire, que mires a l'aire i veus que pugen, baixen, s'enjunten ses parts. Això és molt bonic, això n'hi ha que saber valorar-ho, n'hi ha que saber gaudir de tot això. No? Una de les coses que té que dependre és a respectar-les, saber que són animals que són necessaris, perquè quan més varietat de fauna tenim, més ric és el terreno, més rics som els que vivim en aquest terreno, i n'hi ha que saber respectar-los, n'hi ha que gaudir d'ells. Que solo se vive una vez. Y todo lo que ocurre en la naturaleza es una cadena, la naturaleza es una cadena y estamos metidos ahí, no podemos escapar y al final nos afectaremos nosotros. Benvinguts de nou a Qüestiona't, la secció que va fer que, mitjançant preguntes, conegues Riba-roja com no havies pensat abans. En aquest programa anem a parlar de l'esport, ja que Riba-roja és un poble amb gran afició i dedicació esportiva. Sabíeu que el nostre és el municipi amb més clubs esportius de la comarca? No solament això, sinó que Riba-roja també té com a veïns i veïnes a noms importants dins del món de l'esport. Per exemple, hi va haver fins fa molt poc un entrenador del primer equip del València Club de Futbol. Recordeu el seu nom? Roberto Gil. ¿Sanz, puede ser? Roberto Gil. Roberto Gil. Roberto Gil. El 91% de vosaltres haveu votat per Roberto Gil i efectivament es tracta d'ell. Roberto Gil Esteve ha sigut l'entrenador del València Club de Futbol, capità del València Club de Futbol durant molts anys, i és una persona referent a Riba-roja, a València i a tota la comunitat. Ha sigut el referent més important en els 80 anys de futbol del Riba-roja i ha sigut també referent a nivell de tota la comunitat valenciana i a nivell nacional. Va ser també capità del València en uns anys que va ser campió de Liga i també campió de la Copa entonces, que seria el Generalíssim. Una persona i la seva família molt vinculada a Riba-roja i ha sigut molt respectada durant tota la seva vida. Ara passem a parlar del bàsquet i d'una de les figures clau dins d'un equip, l'entrenador. Les jugadores del València Bàsquet tenen actualment a un que va néixer i va créixer a Riba-roja. Sabeu almenys el seu cognom? Burgos. Rubén Burgos. Un 87% dels participants ha votat per Burgos, seguit per el 8% que apostava per Montbrú i un 4% per Baraja. Així, també ha guanyat l'opció majoritària, i qui millor que el propi Rubén Burgos per parlar-nos de la seva trajectòria. Hola, soc Rubén Burgos. Em vaig iniciar al món del bàsquet al nostre poble, al Col·legi Cervantes, com molts altres xiquets, i veient jugant a l'equip al Club de Bàsquet de Riba-roja, on ja jugava el meu germà major. Després he tingut una carrera com a jugador, començant a Pamesa València i amb diferents equips de primera i segona divisió, per a després dedicar-me a entrenar, a ser entrenador. Actualment treballo amb l'equip de València Bàsquet femení, on iniciaré ara la meva 7a temporada. Una salutació. Adéu. Per últim, no podíem sinó parlar de la pilota valenciana, una verdadera tradició al nostre territori. A Riba-roja comptem amb un club de Garrotxa molt important. Sabríeu dir en quin any es va constituir? 1960. Supongo que a lo mejor haya unos 10 años o así como mucho, ¿no? 1965. Pues igual será mejor de los 70, y 5, 80, no sé. Aquesta pregunta ha estat molt renyida, i és que un 35% ha votat l'any 1986, però un 33% aposta pel 78 i altre 19% per 1989.
A més, el 14% de vosaltres penseu que és més antic, de l'any 1954. Per eixir de dubtes, Javier Soriano ens contarà més. Pues el Club de Pilota de Riba-roja es va fundar al desembre de l'any 1989 per m'abuelo Francisco Soriano i altre grup de gent. I de fet, el Club de Pilota és un club de Galotxa i s'anomenem Club de Galotxa Riba-roja. Fins ací la nostra secció de Qüestionat. Esperem que, a més de conèixer la part més esportiva de Riba-roja, aquestes històries inspiren a començar a practicar l'activitat física, tan beneficiosa mental i físicament. Gaudim de l'esport, de la natura i de totes les possibilitats que ofereix Riba-roja. I recordem que tots els dies es pot aprendre algo nou. Hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches. A la hora que nos estén viendo queremos invitarlos a nuestro programa Cheque Animals de la televisión de Riba-roja y como ya dijimos va a ser un programa donde vamos a intentar acercar el amor y el cariño hacia los animales. Hoy vamos a tratar el tema de los gatos. Los gatos esos desconocidos donde a través de la historia han sido amados, han sido respetados y también han sido odiados. En la sociedad actual lo lógico sería que respetáramos a todas las especies, ¿no? Es una sociedad donde ha avanzado más, donde tenemos más información sobre las demás especies y el respeto que se merecen. Hoy hablaremos de los gatos, un proyecto que lleva ya unos años establecido en España, que es el CER. ¿Qué significa el CER? El CER es coger a ese gato, esterilizarlo y luego retornarlo al sitio donde estaba. ¿Por qué hay que retornarlo? Porque normalmente los gatos crean colonias. ¿Por qué se crean las colonias? Normalmente es por el abandono. Los gatos no son como champiñones que crecen, ¿no? La gente se cree que el gato viene ahí y está ahí y bueno, aparece como una planta, no. Los gatos normalmente son abandonados y decirles que los gatos abandonados sufren muchísimo. ¿Por qué? Porque normalmente están acostumbrados a vivir en un hogar, la calle es muy cruel, sobre todo por nosotros, y ese gato normalmente, si es un gato casero, termina muriendo o bien atropellado, o bien porque no tiene alimento, o bien porque, y hay que decirlo con toda sinceridad, muchas veces los gatos son envenenados, son apaleados, infinidad de cosas, ¿no?, que a través del humano les llega. ¿En qué consiste el CER? Como ya les he dicho, pues es coger ese gato o esa gata, normalmente se operan más a las gatas, hay que esterilizarlo en una clínica veterinaria y luego acondicionarlo en una colonia. Normalmente hay otros sistemas, que es el CES, el CEA, pero como en Riba-roja lo que tenemos es el CER, pues explicaremos en lo que consiste, ¿no? Como ya les he dicho, se establecen las colonias y a través de los ayuntamientos, con la colaboración del 99% de las asociaciones, pues entonces se ubican allí y se les da alimento, si necesitan asistencia veterinaria. Pero ¿qué ocurre? Que muchas veces tropezamos con lo que les comento, que a veces las personas no entienden que esos animales necesitan un respeto y cuando se establecen las colonias a veces la gente les molesta. Es complicado, pero tenemos que aprender el ser humano a convivir. Tenemos un planeta maravilloso. Tenemos una riqueza de fauna y flora tremenda, pero ya sabemos, lo vemos todos los días por las noticias, que lamentablemente el ser humano, pues a veces no en las mejores condiciones, está acabando con muchísimas cosas, ¿no? Y hay animales que se extinguen todos los días. Yo por eso me gustaría que yo sé que como en Riba-roja hay tan buena gente, gente comprensiva, gente que tiene empatía. ¿Qué es empatía? Pues ponerse en el lugar del otro, ¿no? Y en este caso, que entienda la gente que ese animalito no está ahí porque quiere y que está sufriendo muchísimo. Entonces yo desde aquí, como les he dicho, sé que hay gente maja, maravillosa y que vamos a buscar casas de acogida. ¿Qué son casas de acogida? Cuando ese gato todavía no tiene una adopción, pero tiene una condición de necesidades, se busca una casa de acogida donde va a estar un tiempo. Normalmente en las asociaciones donde se dan las casas de acogida les dan el alimento, si tienen necesidades veterinarias, todo eso lo cubre la asociación y ustedes hacen de casa de acogida. Y luego están las adopciones, que es lo que nos interesa. Eso sí, me gustaría decir
que las adopciones siempre tienen que ser muy responsables. Cuando entra un ser nuevo a nuestra familia, porque es nuestra familia, sabemos todo lo que conlleva eso, unos gastos que van a haber, comida, veterinario, atenciones. En el caso del gato no tenemos que sacarlo a pasear como un perro, pero también hay que cubrir unas necesidades emocionales. Así que yo les animo de verdad a que les vamos a dejar unos números de teléfono, vamos a intentar buscar muchísimas, porque hay muchas camadas, muchísimas. Tenemos una necesidad prioritaria de buscar casas de acogida y adopciones. Y sobre todo, de verdad, intentemos entender que ellos no quieren estar en la calle, que ellos no quieren sufrir las cosas que sufren y que todo depende de nosotros. Yo siempre digo que no cuesta nada todos los días dar un pasito para ser mejor y eso va a contribuir a que nuestra sociedad mejore. Así que, como siempre le digo en mis programas, colaboren, contribuyan para que este mundo sea un poquito mejor. Y nada, a ver si podemos anunciar en próximos programas que tenemos muchísimas adopciones. Nada, que sean muy felices. L'esport ve marcat pels inicis de temporada, però també hi ha equips que segueixen preparant les competicions, com és el cas del primer equip de Taurons, club d'handbol que suma a la nostra secció dels esports. Benvinguts. El seu primer equip masculí, el Tau López Olaran, estan preparant l'inici de Lliga amb amistosos. Concretament, jugaren contra el BM Bunyol en un partit disputadíssim que va finalitzar amb un 31-32 per als visitants. L'equip masculí del futbol sala Riba-roja començarà el seu primer partit de Lliga estrenant el nou lloc a la categoria de tercera divisió. Serà el dissabte a les 7 en el pavelló municipal contra el C de Santa Anna, equip que va jugar la temporada passada en segona B. Esperem un inici de Lliga molt intens. Els que s'hi han començat la Lliga són els equips de futbol. El Riba-roja es preparava així per al primer partit de la nova Lliga Comunitat contra el Recambios Colón de Catarroja. Bueno, la pretemporada para mí ha sido relativamente corta, llevo desde la semana anterior y la verdad que muy contento de estar aquí con el grupo que tenemos, que hemos formado, hemos hecho incorporaciones de última hora y la verdad que contentos, con muchas ganas de que empiece y veo un grupo que tiene mucho que decir en esta liga. Estamos conscientes de que es una liga muy competitiva, pero iremos paso a paso y con mucha ilusión y mucha alegría, que creo que es lo principal para lograr los objetivos. Bueno, pues al final a nosotros nos pilló un poco de sorpresa todo el tema del cambio de entrenador, pero bueno, al final pensamos que tenemos que mirar hacia adelante y al final el míster que ha venido sabemos que es muy top y que nos va a aportar muchas cosas positivas. Primero el objetivo es lograr la permanencia, que creo que es una liga muy competitiva, con grandes equipos, grandes presupuestos y a partir de ahí todo lo que venga será bueno. Si podemos estar en las últimas jornadas cerca de la promoción o del ascenso directo, seguro que pelearemos para poder conseguirlo, pero somos conscientes del nivel de la liga y iremos poquito a poco para lograr los objetivos, que como he dicho, el primero es la permanencia y a partir de ahí todo lo que venga será bienvenido. Va a ser una temporada muy ilusionante, que viene con muchos retos y vamos a intentar cumplir todos los objetivos. Finalment, el resultat va ser un merescut empat, 1-1, que els val per a mantindre's enmig de la classificació. Per desgràcia, no van poder parlar amb els companys del Racing, però sí sabem com els va anar. El Racing és un club prou recent i començaran des de la categoria més baixeta, tercera de la federació, FFCV. Així i tot, el primer partit es va anar molt bé amb un 5-0 que els val per a posar-se els primers en el seu grup. És tot pel moment. Ja saben que nosaltres hem contactat amb tots els clubs esportius per a formar part d'aquesta secció. Però si formes part d'un club esportiu i per qualsevol cosa no t'ha arribat, pots contactar amb nosaltres per xarxes socials i pel nostre número de telèfon. Portem alguns dies d'inestabilitat meteorològica, amb alguns ruixats que ens han fet perillar les festes del Crist. Podem dir-li mala sort, perquè tal i com acaba el Crist, acabarà la inestabilitat, ja que esperem un cap de setmana molt tranquil. Bufarà vent de xaloc, ja saben, provinent del sud-est,
que arrossegaran núvols de pas, però amb molt poca probabilitat de pluja. La secció fotogràfica està protagonitzada per perspectives i imatges diferents a les que estem acostumats en aquest espai, com aquesta foto, presa per Juanma, ja habitual de la secció. Més comú, però a vegades desapercebuts, són els nostres pous. Belén Gil ens mostra part de la nostra història. Antonio García, sense por a banyar-se els peus, ens mostra el riu, però esta vegada des de dins. I José Ismael Cerezo, ja ho vaig a dir, mon pare, que al final som del poble i tot el món ens coneixem, ens ha enviat aquests fongs que va trobar al riu. Gràcies de nou per participar en la secció fotogràfica. Podeu enviar-nos les vostres fotografies al 621 39 92 50. Envieu-nos coses que, com són de poble, a la gent li fa il·lusió estar pendent, mirant, ui, esta de qui és? Esta és la del Barroso, pues esta no sé qui. Això és bonico, és una de les coses més boniques que tenim. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos. Bon cap de setmana. Aquest diumenge tindrà lloc la conferència El vestit dels valencians, impartida per Salvador Mercado i Machí, mestre de ball i divulgador. Al Teatre Cervantes es podrà aprendre més sobre la tradició que gira al voltant de la indumentària de la dansa. Tampoc oblideu, el pròxim divendres serà l'apertura de l'Abierto València, organitzat per totes les galeries d'art contemporani de la Comunitat Valenciana i que aquest any es celebrarà a Riba-roja. Fins ací el nou programa de Riba-roja té veu. Gràcies a totes i tots els que ens acompanyeu una nit més. Seguim treballant per portar-vos la setmana que ve el vostre programa, el programa de tots, perquè Riba-roja té veu.